Encara que sembli mentida, avui en dia els frontals encara són molt útils i pràctics. El que jo tinc és aquest model, un Petzl Area 1, que em funciona molt bé i va molt bé, no per caminar i fer coses, sinó per treballar dintre d'entorns foscos de zona verda. No per tot on sigui zona verda tens llum. És molt probable que estiguis a una zona, un búnquer, unes tendes, una zona verda, un soterrani, unes trinxeres, el que sigui, que no estiguin atacades ni hi hagi perill i necessitis llum i no hi ha un generador o no arriba l'electricitat. En aquests casos, el frontal és de lo millor que puguis tenir. En zones d'expedicions, disposar d'un frontal et pot salvar de molt de problemes. El funcionament d'aquest Area 1 és bàsicament el mateix en tots els Petzls. Es pot regular en angle perquè t'apunti més cap als peus o més cap endavant. Més cap als peus, menys i cap endavant. Les bateries van aquí a darrere. Aquest model disposa de 4 llums. Serien el llum normal, llum blanca, la llum vermella, la llum verda i la llum blava. La llum blanca és la llum normal, usual de tots els fanals. La llum vermella és la llum que afecta menys a la visió nocturna dels ulls, és a dir, els teus ulls, si no tenen cap més llum que la llum de la lluna i les estrelles, s'acostumen a la foscor i hi veuen, en certa manera, d'acord? Què passa si engegues una llum? Que enlluernes i aquests ulls perden tota aquesta capacitat de veure la llum i quedes enlluernat, d'acord? Amb la llum vermella això s'afecta moltíssim menys. Això és, diguéssim, els ulls no reben aquest xoc de llum, d'acord? Per això sempre és important que quan treballeu de nit, si no necessiteu un llum directe, amb la llum vermella pels ulls és molt més còmode. També s'ha de dir que el llum vermell es veu molt menys des de la distància. És a dir, la llum blanca es veu des de lluny, la llum vermella és molt més discreta. Després hi ha la llum verda, funciona molt bé per llegir mapes, és un altre color més, però per llegir mapes el contrast ressalta un poquet més que amb la llum vermella. I després la llum blava, la llum blava realment la utilitzem per indicar i poc més. Realment els de Petzl ho han dissenyat per temes de pesca, perquè afecta menys amb el veure sota l'aigua. Aquestes no és que siguin submergibles per anar sota l'aigua, però són IP67 i es pot submergir 1 metre durant uns 30 minuts. Això què vol dir? Que pots fer submarinisme? No. Vol dir que si cau a l'aigua o plou no passa res. D'acord? No és res més. No és que sigui submergible i puguis fer submarinisme. El botó té un sistema de seguretat que quan el pressiones per error no s'engega, evites qualsevol problema, error o que el portessis dins la motxilla i sense voler amb un cop o el que fos l'engeguessis, no passarà. Per engegar-la has de pressionar 4 segons i s'activa. S'activa la llum blanca en aquest cas, que és l'última que has utilitzat. Tens la llum blanca intensitat baixa, intensitat més alta, intensitat superalta i apagat. El verd és la bateria, s'apaga sola. Quan te l'engegues i l'apagues es queda el color verd, vol dir que tens bateria, taronja que se t'acaba la bateria, vermell que no tens bateria, d'acord? Veus que ja està verd? Vol dir que tens bateria. S'acaba aquí, i dius no gasta. I quan l'apagues t'indica que encara tens bateria i tot s'acaba. Canviem de modalitat de color. Com ho fem? Engeguem la llum i mantenim pressionats fins que canvia el color. Anem a provar les llums. Un toc, llum blanca, 2 tocs, intensa, 3 tocs, més intensa. Un altre toc, s'apaga. La llum verda t'indica que encara tens bateria. Canviem de color. Un toc s'engega, mantenim pressionada, canvia de color, vermell. Pampallugues. Un toc, vermell, pressionem, verd. Pampallugues. Un toc, pressionem, blau. Pampallugues.
un toc, pressionem, blanca, intensitats. Un toc s'engega, 2 tocs intensitat, 3 tocs intensitat, un altre toc s'apaga, indicació de bateria plena. Fem el mateix, canviant de color. Un toc tenim llum, aguantem, vermell. Un altre toc, pampallugues, i t'indica que té bateria. Apaguem, tornem a engegar, canviem de color, verd. Pampallugues. Apaguem, engeguem, canviem de color, blau. Pampallugues. Apaguem, canviem de color, volem el blanc, blanc. Que el volem apagar, pressionem una estona i ens indica que està amb el mode de seguretat. Ara, si en pressionem sense voler, no s'engegarà fins que no aguantem 4 segons. Es queda amb l'última que has utilitzat.